Ei, nois i noies, què tal? Com va tot? Espero que vagi bé, que sí? Bé, perfecte, així m'agrada. Ja em coneixeu, però pels que encara no, sóc en Joan. I avui us vull presentar un còmic que es diu Solos. Aquí el tenim, d'en Fabián Beaumont i en Bruno Gazzotti. Us imagineu que us desperteu un dia i que esteu sols? Això és el que els hi passa als 5 protagonistes d'aquesta història. 5 nens i 5 nenes de menys de 12 anys. Descobreixen que estan sols en el món. Ni rastre de més nens, ni rastre de més nenes. I ni rastre d'adults. Junts intentaran descobrir què és el que realment ha passat. Creieu que estaran sols en aquest món? Un còmic que quan l'agafeu no podreu parar de llegir. Estic segur que us agradarà moltíssim. És un còmic que no falla mai. I nois i noies, això és tot. Ens veiem amb la propera recomanació i recordeu, cuideu-vos i llegiu molt. Ens veiem!